Bé, començo per dir que a qualsevol moment aixequeu la mà, m'interrompeu i parlem del que sigui. Val? Si no, jo sóc dièsel, vull dir que li vaig fotent. Vale? A veure, amb l'Aina fa molts anys que ens coneixem, 20 com a mínim, o 20 i algo. Bueno, fa bastants anys que ens coneixem, per motius que no venen al cas. Jo a la vostra edat no sabia què fer a la vida. Començo així. Quants anys teniu? Va, no tenia ni punyetera idea de què fer la vida. A la vostra edat, em sembla que estava treballant al port de Barcelona pintant vaixells, val? A les drassanes. Amb això que us vull dir? Que m'agradaria començar dient-vos que el que penseu ara del que fareu potser no té res a veure amb el que acabareu fent. I això no és cap fracàs, al revés. Del que es tracta la vida és de fer allò que et fa feliç, amb tots els aspectes. I també us diré que sóc molt feliç fent el que faig. Val? Jo no vaig planejar ser fotoperiodista, jo de fet sóc il·lustrador, sóc dibuixant. Vaig estudiar a l'escola Massana, després de deixar els estudis, reenganxar-me i decidir que volia ser il·lustrador. Il·lustrador vol dir no persona il·lustrada, sinó una persona que es dedica al món del dibuix aplicat a les arts gràfiques o al disseny gràfic. Val? És a dir, un il·lustrador pot fer un logotip per una marca, pot fer una etiqueta per una ampolla de vi, un llibre de text il·lustrat per nens o un cartell d'un concert. Val? És un ofici molt ampli. Val? Vaig estar allà a l'Escola Massana. Allà tenia una assignatura de fotografia, suposo que com vosaltres. En el seu moment fèiem laboratori. Entenc que vosaltres ja feu fotografia digital. Sí? Val. És el mateix, t'ensenyen com anava una càmera i revelaves fotos a un laboratori. En lloc del Lightroom, doncs ho feies en un laboratori. Bueno, una assignatura. Tampoc és que a partir d'aquell moment m'agafés per fer, no? Vull dir, per ser fotògraf. Va ser un camí paral·lel. Paral·lelament als meus estudis d'il·lustració i a començar a fer feines, perquè abans d'estudiar ja havia començat a fer feines, val? Un altre KitKat. Sempre he intentat guanyar-me la vida amb allò que m'ha agradat. Val? Abans d'il·lustrador jo tenia una altra faceta, que era maquetista. Feia maquetes. Val? És a dir, la depuradora del Besòs, aquell complex, jo vaig participar de la maqueta del projecte arquitectònic. Val? Que dius, bueno, i què té a veure això amb la fotografia? Jo què sé, no? Vull dir, no ho sé, m'agradava. I per què us he dit això? Pues, jo què sé, quan estava a batxillerat vaig fer la maqueta del projecte final d'un arquitecte. Bueno, així em vaig guanyar les meves primeres 50.000 pessetes. És a dir, que la proactivitat, el fet de fer coses, us anirà bé, molt bé a la vida, en tots els aspectes. Això que ara en diuen entrepreneur, que queda molt guai, així amb conya, és a dir, heu de ser una mica vius, val? Heu de ser una mica espavilats en tots els aspectes. Retornem. Quan estudiava il·lustració, paral·lelament començava a participar de projectes de caire periodístic que m'interessaven per qüestions de sensibilitat social. Vaig anar a petar a La Directa. Sabeu què és La Directa? Us sona? En el seu moment era un setmanari, ara és una revista quinzenal, sobretot, segurament la coneixereu en digital, però La Directa va néixer en paper, val? Era un periòdic que cada setmana sortia, es distribuïa, i era una mica el portaveu dels moviments socials, que va ser el que és avui, però avui en dia és un projecte molt més consolidat, amb un nom més assentat, em sembla que l'any que ve farà 15 anys ja, vull dir que ja ha plogut lo seu de La Directa. Vaig començar a participar del projecte a dins de la redacció com a il·lustrador i ràpidament vaig agafar la coordinació de l'àmbit d'il·lustració del diari, il·lustració de premsa. Val? I allà, a poc, vaig entrar en contacte amb el periodisme. No? A més, periodisme de carrer, de matxaca, vull dir, anar a Manis, anar aquí, anar allà, cada setmana tancar, enviar a rotativa el diari. És a dir, periodisme total, vull dir, ens ho fèiem tot nosaltres. I la prova de que allò era un projecte seriós és que avui en dia funciona, i funciona bé. Val?
En aquell moment també començo a anar a moltes manis, amb una càmera. Manis hi havia anat sempre, per qüestions de sensibilitat personal, no? Però començo a anar-hi amb una càmera i començo a fer fotos. I començo a fer fotos a llocs i a moments on moltes vegades no hi havia altra premsa, val? Pels motius que fossin, perquè no li donaven importància a la convocatòria, perquè hi veien un risc elevat pels seus equips, que són molt cars, com sabeu, pel que sigui. I començo a fer fotos que fotoperiodistes no tenien. I allò que us deia abans, de sempre intentar pensar com guanyar-te la vida amb allò que t'agrada, doncs dic, bé, doncs, escolta, si tinc fotos que altres no tenen i aquestes fotos tenen un valor, doncs anem a veure qui me les compra, no? I així vaig començar. Val? És a dir, una mica de casualitat. Si a mi em pregunten on estaria al cap d'uns anys, jo m'imaginava doncs, que seria il·lustrador i em guanyava la vida fent d'il·lustrador en el seu moment. Anava compaginant feines i una mica d'això, feines a mitja jornada, però guanyava calés amb il·lustració cada cop més. És a dir, que jo no he planejat res del que estic fent avui en dia. Val? I per mi això no és un fracàs, com us deia, sinó és un èxit perquè faig el que em fa feliç, que és viure de la fotografia, del fotoperiodisme més que de la fotografia. Val? I després entendreu per què. Perquè, sobretot, per mi el fotoperiodisme va més enllà de la tècnica de la foto. Estem fent periodisme gràfic, periodisme amb imatges. Val? Vaig començar a col·laborar amb mitjans de comunicació, sobretot premsa digital. A part de la directa, vaig començar-me a guanyar garrofes amb Nació Digital. No sé si ho coneixeu. Coneixeu Nació Digital? No? Qui diu que no? Que aixequi la mà. No passa res, eh? No ho faran, més que diguin que sí. Bueno, que sapigueu que Nació Digital és el diari digital líder a Catalunya, per tant, l'heu de conèixer. No passa res, val? De fet, qui d'aquí llegeix el diari? Cada dia. Bueno, ho dic com si fos un escàndol. Heu de llegir el diari cada dia. És més, heu de llegir els diaris cada dia. Jo no llegeixo un diari. Jo llegeixo les notícies dels diaris que m'interessen, que poden ser 7, 8, 10, 3, 2, tant li fot. Val? I això és importantíssim. Vosaltres sou de... què esteu estudiant exactament? Mitjans audiovisuals. És a dir, vosaltres el que voleu fer és tècnic de càmera, fotoperiodista o... editor de vídeos? Sí, de tot. I com us ho fotreu quan us trobeu en un míting i us diguin heu de fotografiar Pablo Casado, si no sabeu quina cara fa? Oh, no? Pablo Casado sí, però un altre... Bueno, si vols et dic coses de desactualitat. És igual. Però bueno, sí, qualsevol... José Montilla, sabeu quina cara feia? El de Polònia no, el de veritat. Vale. No sé, Laura Borràs. Sí? Sí? Després podem fer una prova, aviam si endevineu cares. Què us vull dir amb això? Que vosaltres no sereu tècnics. És a dir, potser sí, però el que diferencia un tècnic d'un bon tècnic és que el bon tècnic sap què va fer. És a dir, no sereu operaris. Heu de saber què passa a la vida, i heu de saber què passa al món, i heu de saber, si aneu a un míting polític, heu de saber qui aneu a fotografiar. Per què? Perquè si esteu al cas de l'actualitat política, potser sabreu que aquella persona que està parlant està imputada, i si fa un gest, el podreu interpretar d'una manera molt concreta. Val? Heu d'estar empapats a l'actualitat política. Si us dediqueu a aquesta feina, heu de... És a dir, el fet de llegir mitjans no ha de ser una obligació, ha de formar part de la vostra vida. Val? És tan senzill com això. Això sí que ho feia a la vostra edat, llegia diaris en paper. Ara ja no els compro. És que no cal llegir diaris en paper. Vull dir, senzillament, teniu Twitter i coses d'aquestes? Sí? Qui no té Twitter? Val, doncs us l'hauríeu de fer ja. No per... No, perquè Twitter, per exemple, és una xarxa que va molt bé
per estar al cas de què passa al món. És que no cal que us digui que llegiu diaris. Si us poseu Twitter i us poseu a seguir 20 mitjans de comunicació diferents, sabreu què passa al món. Només fent un repàs al TL, mirant, llegireu titulars, ai mira, aquesta notícia m'interessa, clic. És un exercici com aquest. A Instagram també ho podeu fer, podeu seguir mitjans de comunicació i també entren per aquí, no tant, però vull dir que a part dels stories i fer-lo servir a Tinder també va bé a l'Instagram per informar-se. Facebook ja no us dic res perquè suposo que em direu Facebook és dels vostres pares, no? Vull dir, no... Teniu Facebook? Per curiositat, eh? Es porta o ja? Tu ja no. El feu servir per curiositat? No. Va estar molt en desús, no, això? Vale. Ens fem vells, me cago en Déu. Bé, per on anava? Començo a col·laborar a Nació Digital i allà intento fer-me un forat. Vaig entrar en un moment bastant complicat, fa relativament poc que sóc fotoperiodista, que m'hi dedico professionalment 12 anys, por ahí, no massa més. Val? Però què vol dir? Que entro en un moment on la crisi dels mitjans de comunicació, la crisi econòmica, estava allò en un dels moments més bèsties. Val? Què vol dir això? Que no hi havia feina. Al revés, estaven fotent fora molts fotògrafs en plantilla, la feina era superprecària. Jo vaig començar a treballar de gratis, pràcticament. No? Pràcticament no, realment. No? És a partir del moment que veig que la cosa té un cert valor que dic, bueno, què hem de fer aquí? No? Vull dir, anem a parlar de peles. I com ho faig? Doncs buscant els forats, això que ara en llenguatge de Sade se'n diu nínxol de mercat. És a dir, qui no volia anar a manis fatxes? Tothom. Qui hi anava? Jo. Qui no volia anar a manis on hi havia hòsties? Tothom. Qui hi anava? Jo. Qui no volia anar a incendis forestals? En general, tothom. Qui hi anava? Jo. És a dir, feines amb un cert risc, que per tant feien esbandir la majoria de gent pels motius que siguin, per mi era una oportunitat. No? A part de que m'agrada, o sigui, tot el tema polític m'agrada, una de les meves especialitzacions és l'extrema dreta, val? Tant a Catalunya, a l'estat espanyol com arreu d'Europa, i vaig començar així, anant a manis un 12 d'octubre a veure què passava. No? Poc a poc el meu nom es va començar a relacionar amb un tipus de fotografia, val? I poc a poc començo a ser referent en certes situacions, no? Jo què sé, canvies, us en recordeu el desallotjament? Jo vaig ser cada dia allà fent fotos, segurament sóc l'únic fotògraf que va estar cada dia a totes les mobilitzacions que hi van haver. Va anar molt bé, no? Vull dir, de fet, Nació Digital va batre el rècord de visites al diari gràcies a les meves fotos. És a dir, són oportunitats que d'alguna manera et catapulten a nivell mediàtic, per la teva feina, no? I per tant, són oportunitats perquè el teu nom sigui referència de certes coses. A banda d'això, allò que deia l'Aina dels llibres. Els llibres a mi em van servir... Els llibres, quan parlo de llibres, de fer llibres. Jo parlo de la meva feina de fotoperiodista, que vaig anar col·laborant amb diferents mitjans, i encara ara, val? Després us explicaré la meva relació amb els mitjans, vaig començar a fer projectes personals. Val? El primer llibre el faig el 2013, es diu A Barcelona, una història de violència, i és un recull de fotos de l'any 2009 a 2013, si no em falla la memòria, sobre manifestacions de caràcter violent a Barcelona, no? I sobre el binomi violència-legalitat, o violència legal-il·legal, legitimitat o il·legitimitat de la violència. No? Parla d'això, no? Què és més violent, cremar un contenidor, que és il·legal, o rebentar un ull amb una bala de goma. Ara està una mica de moda el debat, una altra vegada. En aquell moment no ho estava tant. Parla d'això i ho parla a través de les imatges. Va ser un llibre
publicat amb una editorial independent que es diu Pollen, va tenir molt més èxit del que m'imaginava. De fet, era un projecte bastant boig, no? Publicar un llibre de fotografia amb textos en català, fer-ho sobre un aspecte bastant delicat, que és la violència al carrer, i amb un contingut polític evident. Per tant, tenia tots els números de que els editors m'enviessin a pasturar, no? Vaig trobar una editorial prou sonada com per publicar-m'ho, la qual cosa em va anar molt bé, i de fet en vam fer dues edicions, vull dir, va anar molt bé, no? Trencant mites, es pot parlar de política, es pot editar llibres de fotografia, i a més ho pots fer en català, perquè ja, no ho sé, sembla mentida, estem en l'any 2020, ja veig, em preocupa veure gent jove que es pensa que per triomfar la vida ho has de fer amb una llengua que no és la teva. És una cosa bastant curiosa, eh? Vull dir, i la gent es posa perfils oficials, gent catalano parlant, però també passa amb gent castellano parlant que ho fa en anglès, que dius, sigueu naturals, parleu la vostra llengua, no passa res, no passa res. No vendràs més discos per fer cançons en castellà perquè et pensis que... No, si ho fas bé, ho vendràs en català, en castellà, en anglès o amb el que et doni la gana, val? Però bueno, això és un altre tema. Allà començo a fer llibres. I el llibre de què em serveix a mi? De fer projectes personals. I de què em serveix fer un projecte personal? De fer marca. Val? És a dir, de que una manera de treballar s'identifiqui amb el meu nom. Què vol dir això? Que quan s'ha de fer un llibre sobre els moviments socials a Catalunya, doncs si volen fotos, l'editor em truqui, val? I em demani fotos. Jo aquelles fotos que les tinc d'arxiu les rendibilitzo. Val? La cosa va seguir, aquest llibre va anar bé i vaig decidir fer un altre llibre, plus ultra, una crònica gràfica de l'espanyolisme a Catalunya. Període 2009-2014, repassant tota la reacció de l'espanyolisme al que ara en diem procés independentista, llavors no es parlava de procés, no, sinó de moviment independentista, i ho vaig fer girant l'altra cara de la moneda, és a dir, què havia fet l'espanyolisme i l'extrema dreta per intentar bloquejar l'independentisme als carrers. Ho vaig fer amb la mateixa editorial, era un projecte encara més boig, fins al punt que l'editorial el que va fer després de signar el contracte per decidir editar-me el llibre és posar-se una alarma i una assegurança a la impremta i a l'editorial. El primer que va pensar és ens vindran a cremar el local. No anaven gaire equivocats. No el van cremar, però bueno, vam tenir alguns problemes. El llibre va anar molt bé, va anar tan bé que també en vam fer dues edicions i jo vaig seguir fent llibres. De fet, avui li he portat a l'Aina l'últim, que ha sortit aquesta setmana d'impremta, que ara, si voleu, el passeu i el tracteu com si fos el vostre fill, amb delicadesa, que és sobre les protestes post-sentència. És un llibre que va sortir al forn, va sortir el dimecres passat d'impremta i recull el període setembre-desembre de 2019. És a dir, comença amb les detencions als CDRs del mes de setembre i acaba amb el tsunami, el Camp Nou, que va ser una mica fallit. Val? I repassa tot això, Urquinaona, aeroport, el tall de sal, el Pertús, val? Tots aquests merders que suposo que vosaltres, com a fotoperiodistes potencials, videògrafs, editors de vídeo, el que sigui, veu anar a cobrir. Sí? Veu anar els merders? A tu què? Et van cascar? A tu o a la càmera? A tu o a la càmera? Ah, anaves a... i vas pringar. Hòstia. Això ja... I què foties sense càmera, me cago en Déu, nana? No va fer el partit literal. Bueno, m'agrada que aneu a... Vull dir, heu de fer aquestes coses. Si passen coses, hi heu d'anar. Hi heu d'anar, perquè és que... Si estudieu això, hi heu d'anar. Bé, el cas és que vaig anar fent llibres. Aquest és el setè. Estic preparant el vuitè i el novè. Val? I de què m'han servit els llibres? Doncs, primer, de guanyar calés. És a dir, avui en dia el fotoperiodisme és un ofici extremament precari,
Val? Si voleu guanyar diners a la vida, no us feu fotoperiodistes. Si us agrada l'ofici, feu-vos-ho, perquè per mi és el millor ofici del món. Val? És a dir, a mi em serveix doncs, com a complement econòmic per tirar endavant. I em serveix, sobretot, i abans que això, que per això ho faig, perquè és la manera que jo tinc d'explicar el meu punt de vista de les coses. És a dir, tu si treballes per un mitjà, envies les fotos i no decideixes el titular. De fet, moltes vegades no decideixes ni el peu de foto. Val? Depèn del mitjà on treballes. Per tant, pot ser que aquella foto que t'has fet amb una intenció acabi publicada amb un titular que no correspon a la realitat. I això fa mal. Val? Afortunadament, a mi no m'ha passat gaire perquè jo he procurat sempre treballar a mitjans on m'he sentit més o menys còmode. Val? Tot i que això moltes vegades no ho tries. Acabes treballant on pots. Val? És una de les altres coses que té aquest ofici, que la feina va buscada. Val? Bueno, ja us ho he dit, si ho voleu fer calés, canvieu de carrera, canvieu d'ofici. Si el que voleu és fer la feina que us agrada, seguiu. Val? Però guanyarà més calés, molts més calés, un fotògraf de casaments que un fotoperiodista. Val? Guanyareu molts diners fent casaments. Treballareu 5 mesos a l'any i la resta els viureu de rendes. Ara, prefereixo que em persegueixin 200 neonazis que fer un casament, també us ho dic, perquè és molt pesat. N'he fet dos a la meva vida i la meva intenció és no fer-ne més. Bé, us ensenyo una mica la pàgina web. Com a fotoperiodista jo no tinc aparador, no tinc una botiga, no tinc un local i la gent passa i em veu. Què tinc? Una web i xarxes socials. És la manera de comunicar al món la feina que faig. Val? Les xarxes són molt importants. Són molt importants perquè és un aparador virtual, de manera que si tu fas un projecte, els teus seguidors es converteixen en persones potencialment interessades d'allò que estàs fent. De fet, generalment, si et segueixen és perquè s'interessen per allò que fas. Què vull dir amb això? Que les xarxes... Tu també et crees una imatge, una reputació, et construeixes... A mi la paraula personatge no m'agrada, perquè no em considero que sigui un personatge, sinó que construeixes una imatge, no? Una manera en què la gent et percep, et veu. Què us vull dir amb això? Que és important treballar-se a les xarxes. Val? Què no us vull dir amb això? Que demà em aneu a comprar 2.000 seguidors a Instagram. No, perquè no servirà absolutament de res. I a més Instagram o Twitter o Facebook us penalitzarà. Val? Això és, els seguidors com es fan? Pues fent bé la teva feina, no té més. Si aneu a cobrir un esdeveniment, si aneu a cobrir una mani, posem per cas el dia de l'aeroport i pengeu bones fotos, la gent us seguirà. És tan senzill com això. Val? La web, de què serveix? De canalitzar les xarxes socials. Jo la web la tinc posada a Twitter, a Facebook, a Instagram. Ara mateix no tinc massa més xarxes, diria. Les que ha intentat fer Google han fracassat totes. LinkedIn em vaig donar de baixa perquè no m'ha servit mai de res. Per tant, doncs tinc aquestes tres sobretot. Està estructurada de manera molt senzilla. Veieu? Una portada que van passant fotos. Unes fotos que poden cridar l'atenció. Un primer apartat on explico una mica la meva trajectòria, mitjans de comunicació en què col·laboro, llibres... Està per actualitzar, em falta un llibre. I em falta actualitzar moltes exposicions. Bueno, exposicions, premis, etc. La part de reportatges, on aquí intento mostrar una mica el que faig, allò que em caracteritza, des de coses de caràcter més... No seria social aquesta precisament, però sí que és per un mitjà de comunicació que es diu La Mira, del qual en soc cap de fotografia, on fem reportatges molt ràndoms. En aquest cas estem parlant de la recreació històrica de la batalla de l'Ebre. Val? No sé si sabeu què són els recreadors històrics. Gent que anava a dir es disfressa, no ho dieu mai davant d'un recreador perquè s'insultarà, que es vesteix d'època, i recreen uns fets històrics. En aquest cas, això és a Falló, a la Franja Ponent, i recreaven l'inici de la batalla de l'Ebre. Per tant, van equipats amb roba d'època,
amb armament d'època i recreant una batalla. Recreant una batalla fins a extrems brutals, és a dir, és com una pel·lícula això. Fins al punt que hi ha un avió, en aquest cas hi havia un gazapo històric, perquè no van aconseguir un avió de la Guerra Civil, sinó que era de la Segona Guerra Mundial, una mica posterior. L'avió passava a 100 metres sobre el cap, a collona, això eren trinxeres de veritat, i llavors hi havia un mecanisme elèctric que feia explotar, com si l'avió bombardegés, i feia explotar coses de sota terra, no? Com si caiguessin bombes. Era realment impressionant. No? Tot això en públic, veus? Aquest senyor s'amagava perquè és que notaves la força de l'avió, era bastant, bastant bèstia. No? Gent a cavall, aquí, vull dir que des del punt de vista fotogràfic, el públic, veus, aquí m'hagués fallat el públic, perquè aquesta foto, si no, la converteixes a blanc i negre i cola perfectament com una foto de la Guerra Civil. Val? Blindats reals, construïts a partir d'un Lada Niva d'estartalat, coses molt xules. Bueno, si mai teniu l'oportunitat de fer-ho, de veure-ho, aneu-hi, perquè és molt xulo. Val? Es cobria una guerra de joguina, val? Però aquí té un valor històric molt, molt interessant. Val? Bé, què més? Una cosa totalment diferent. Per exemple, com us deia abans, una de les especialitzacions que he anat fent és tot el món de l'extrema dreta. Val? Això ho vaig començar a fer aquí, a Catalunya, però a partir de l'any 2014-2015 les coses se'm posen molt difícils per treballar aquest tema aquí. Val? Què vol dir això? Que jo avui en dia no puc anar on amani espanyolista, ja no et dic d'extrema dreta, perquè m'identifiquen, m'amenacen i m'agredeixen. Val? Vull dir, no puc anar-hi. Ja fa uns anys que he desistit d'anar-hi. Només puc anar-hi si hi ha certa protecció policial. Dic certa perquè a mi m'han arribat a agredir i després he vist l'inspector Darro d'aquell dia donant-se la mà amb el meu agressor, no? Després de dir-li que aquest tio m'acaba d'agredir. Són coses que passen. Per tant, què vol dir això? Que jo per seguir aquest tema, per treballar-lo, que és un tema que m'interessa, m'agrada, l'estudio i m'agrada estudiar-lo fent treball de camp, és a dir, anant als llocs, em vaig per Europa des de fa uns anys. No? En aquest cas, això és un reportatge a Polònia, Varsovia, val? La capital polonesa, en el dia de la independència polonesa, on vaig anar a retratar què hi passava. Per què hi vaig anar? Doncs perquè des de fa uns anys Polònia és un dels països que es consideren artífexs de les anomenades democràcies il·liberals. Què vol dir això? Una regressió democràtica on les llibertats personals i col·lectives cada cop estan més restringides. A més, Polònia té una història molt característica. Estem parlant d'un país que durant molts anys va estar a l'òrbita de la URSS, no? I que a més va patir l'odi dels nazis durant la Segona Guerra Mundial. De fet, el país va acabar partit entre comunistes i nazis, va patir una repressió brutal, és un antic país a l'òrbita soviètica, quan es trenca el bloc soviètic hi ha un reflux reaccionari on l'alternativa política acaba sent l'extrema dreta. De fet, avui en dia Polònia i Hongria estan governats de facto per governs d'extrema dreta o de dreta extrema. És una frontera molt tènua. Què vol dir això? Que avui en dia el dia de la independència està monopolitzat per grups d'extrema dreta. Aquí hi havia una desfilada que l'Ajuntament de Varsovia va voler prohibir. L'Ajuntament de Varsovia, el govern d'un partit que podríem equiparar una mica a Ciutadans aquí. Aquells són els progres. Val?
perquè us feu una mica la idea, el govern del país, el govern del PIS, un partit que es diu Llei i Justícia. Què va fer el govern? Va dir, no, no, aquí no es prohibeix la mani. No només no es prohibeix, sinó que l'encapçalarà el president del govern. I així va ser. Val? Ara el veureu, el tinc per aquí. Aquest és el personal que hi havia, perquè veieu com anava la mani. I aquest senyor és Aleksander Duda, president de Polònia, sobre un vehicle militar amb els seus guardaespatlles, anaven amb uns maletins balístics. Era tot bastant de pel·lícula. Són uns maletins que els despleguen i es converteixen en escuts antibales. Val? Anaven amb la mà sota la gabardina o la jaqueta, amb l'arma, amb l'arma curta o un petit subfusell ametrallador i la maleta, per tant, en qualsevol moment, en plan James Bond, vull dir, bastant xalat tot. I el senyor aquest, doncs, encapçalant la manifestació, va fer el discurs inaugural i llavors la cosa va començar. Aquest logo que veieu aquí és el logo de Falanga. Us sona, Falanga? Us remet a alguna cosa? A què? Falange. Correcte. Per què? Perquè això és el logotip, el braç i l'espasa, del partit feixista polonès. Polònia té una característica que la diferencia de molts països d'Europa. Per exemple, del neonazisme alemany, de tradició pagana, i en cert moment fins i tot anticlerical. Que és que Polònia és un país catòlic on la seva extrema dreta ha sigut profundament nacionalcatòlica. Què vol dir això? Que quan funda el seu partit feixista s'inspiren en la Falange espanyola. Per això li posen Falanga. Val? De fet, Falange és una formació de l'època romana, vull dir, tampoc és original espanyol, però ells s'inspiren amb el nacionalsocialisme, amb el nacionalsindicalisme i el nacionalcatolicisme espanyol. De fet, al mig d'aquesta manifestació hi havia una gran pancarta amb la bandera polonesa que posava Viva Cristo Rei, que és un dels lemes de l'integrisme catòlic espanyol. Hi ha aquest paral·lelisme. De fet, hi ha molta relació entre extrema dreta polonesa i extrema dreta espanyola. Val? A tall de curiositat. Bé, no us foro més la xapa. Això és la mani. Aquests eren els senyors de seguretat que hi havia al voltant del president Aleksander Duda. Això us sona, aquest símbol d'aquí? Què és? Això és una creu celta, castellà cèltica. Val? És un símbol neofeixista sorgit a França als anys 70. És un cercle amb una creu al mig. Val? Ho fan servir grups neofeixistes, neonazis, etc. Aquests no estaven mirant els ocellets, precisament, eren de l'equip de servei d'ordre, anaven tots encaputxats, amb unes insígnies, i aquí hi havia un fotògraf a sobre un pirulí fer unes fotos. I li van dir, baixa. I el tio, un moment. Tot això vaig entendre com anava, perquè, clar, ho deien en polonès, no? Però ja ho veies pels gestos. I li van tornar a dir, baixa ara mateix. I el tio, li van haver de dir tres cops. Total, que quan va baixar se'l van emportar a hòsties. Val? O sigui, li van fotre una pallissa que no vull saber com va acabar el xaval. Clar, això era el principi de la mani. Ja la cosa prometia, no? Vull dir, dius, molt bé, amb aquests senyors tan petitets, amb cara de ser tan amistosos. Bé, segurament és dels dies que passen més por a la vida. Sense cap mena de pudor us ho dic. Vaig passar molta por. Perquè, a més a més, quan vaig a aquests països i quan vaig a aquests llocs, procuro fer-ho. Aquesta KitKat és la delegació de Forza Nuova, és un partit neofeixista italià. Hi havia 200 italians a Forza Nuova aquí, perquè també té molta relació amb italians. Tanco KitKat. No és una pel·li, això és la mani, vull dir, és el rotllo aquest. Quan vaig a aquests llocs, procuro anar-hi acompanyat de gent que es conegui el terreny, perquè si no, es fotre's a la gola del llop. O sigui, tu per fer el cafre així has de saber on vas, amb qui vas, com t'acreditaràs, com funcionen les coses d'aquell país, com treballa la premsa, el perill potencial que té. Bé, el cas és que sempre que faig un viatge a Europa procuro fer-ho així.
És l'únic cop de tots els viatges que he fet que ningú m'ha volgut acompanyar, que els grups antifeixistes marxaven de la ciutat aquell dia perquè si no els matarien a tots, que cap fotògraf em va voler acompanyar la manifestació i que vaig anar-hi amb el cul pelat. Per tant, per això us dic que vaig passar molta por. Eren 220.000 ultradretans desfilant per Varsovia. I jo era el més moreno de tots. Val? Us ho puc assegurar. Què vol dir? Què vol dir això? Doncs que em vaig haver de mimetitzar. Per sort, fotia un fred de l'hòstia i tothom anava a passar muntanyes. Per tant, a la que vaig poder, braga fins aquí dalt, caputxa i a fer fotos. Punto pelota. Val? Bé, s'ha de dir que és un reportatge que és dels que n'estic més orgullosos. Per què? Perquè vaig poder vèncer la por. No? Era molt fàcil dir, mira, escolta, saps què? Sí, ja anirem un altre any, tal. Però vaig decidir fer-ho. No? I realment n'estic content. N'estic content perquè, a més, vaig arribar viu a l'hotel. O sigui, vaig arribar a l'hotel, vaig... no sóc creient, no? Però si hagués estat creient, no sé, hagués donat gràcies a Déu o qui sigui. I tot va anar bé, vaig tornar a casa sencer i ja està, i avui us l'estic ensenyant, no? Però bé, és una d'aquelles feines que doncs, em va agradar molt la fer, francament. Què més? No us ho ensenyaré tot, eh? Fons. Per fer això necessites fons. És veritat. És que m'estic anant una mica per les branques i sort de la... M'he deixat l'aigua, per cert? No, dic, m'he deixat l'aigua, em sembla. És igual, tranquil. Per fer això necessites fons. Allò que us deia abans, de necessites saber què vas a fer la vida. No? Clar, jo no vaig poder acompanyar, no vaig poder anar acompanyat de ningú, però em vaig documentar molt. Vaig contactar amb antifeixistes polonesos, a través de la meva xarxa de confiança amb el moviment antifeixista tant a Catalunya com a diferents països d'Europa i em van donar unes recomanacions que em van servir molt, no? Des de com acreditar-me, com treballar, com actuar en cas de ser increpat. Això em serveix per això, però em serveix per fer un reportatge. Val? Que dius, ah, però fan reportatges? Sí. Els fotoperiodistes, els videògrafs, també podem escriure, no és incompatible. Val? És més, abans us he començat dient que l'ofici és molt precari. Suposo que en sou conscients. No sé si heu fet feines o començat a fer feines. Algú està treballant de lo seu? Què feu? Jo faig vídeos per a diferents empreses promocionals i anuncis. I heu pensat que potser els hi podria oferir a l'empresa un contingut audiovisual i periodístic? Sí, de fet, jo personalment ho faig més com a hobby. Vaig a les manifestacions i ho cobreixo i al final pues, per xarxes. Però en vendre-ho encara no he pensat perquè tampoc estic donat d'alta en cap pàgina d'aquestes d'estor. Bueno, poc a poc. Però ja la cosa és així. Què us vull dir amb això? Que jo me'n vaig adonar que si tu li faries a... Per exemple, me'n vull anar a Suècia a una mani neonazi, com és el cas. Si jo li venc les fotos a un mitjà, ja, hòstia, és que... Jo què foto amb aquestes manis a nazis a suecs? Ara, si jo li dic, et faré un reportatge sobre el neonazisme suec. Text i fotos sobre la commemoració del primer de maig a Suècia. Llavors ja diuen, m'interessa. Per què? Perquè els estàs oferint 8 pàgines, no? Amb text i fotos, amb un reportatge que els hi salva un número sencer del mes d'abril, no? Perquè ja estàs parlant del primer de maig. Collonut, t'ho compren. T'ho compren i a més et paguen molts més diners pels quals guanyaries només amb la foto. Val? I a més, això és un valor afegit que tu tens. Val? És a dir, el fotoperiodisme per mi no és estrictament fer fotos. On està escrit que els fotògrafs no podem fer un reportatge. Val? Aquí també hi ha una altra cosa. Quan comenceu a treballar mitjans i treballeu, us n'adonareu que molts mitjans diuen no cal que facis fotos perquè ja em va el redactor i farà quatre fotos amb el mòbil.
que dius, bueno, però jo no sóc un alfabet, no? També puc fer quatre paràgrafs amb el mòbil, amb l'ordinador, no? És a dir, que no us faci por escriure, val? Perquè tot forma part del mateix. Fotoperiodisme, estàs fent periodisme amb imatges, però també pots redactar, val? I si fas un vídeo, també has d'elaborar continguts. És a dir, no, és un ofici, s'aprèn, s'aprèn, val? S'aprèn fent coses i s'aprèn estudiant, també, evidentment. Amb això no us estic dient que feu campana, perquè no és això. Senzillament que és que, bueno, s'aprèn fent-lo. I després necessites unes bases. Tu, si vols fer un reportatge, necessites documentar-te. Tu no pots anar a Suècia a fer un reportatge sobre els neonazis suecs sense saber com funciona el país. No pots anar a Polònia a cobrir una mania d'extrema dreta sense saber què passa al país, per què l'alternativa política és l'extrema dreta més reaccionària. Com és possible? No? Per què a França el Front Nacional o Regrupament Nacional, Reassemblament Nacional avui en dia, és l'alternativa política de molts obrers? Per saber això t'has de documentar. I per escriure-ho t'has de documentar. I a més necessites fons. I si vols estudiar l'extrema dreta a l'estat espanyol, necessites fons sobre l'extrema dreta. I poden ser del terreny, no? És a dir, gent de l'òrbita de l'extrema dreta o gent de l'antítesi ideològica de l'antifeixisme. I per tenir fons necessites tenir una feina constant i honesta. Val? I aquesta és una paraula clau en el periodisme. A mi quan es parla, això és un debat recurrent, la neutralitat del periodisme no existeix. Neutralitat potser en podríem parlar. Objectivitat, ja us dic jo, que no existeix. No hi ha cap periodisme que faci periodisme objectiu. És impossible, perquè som subjectes, no som objectes. Val? Per tant, les informacions que nosaltres fem, elaborem, les fem a partir d'una informació que captem, que filtrem segons el que nosaltres percebem, val? És a dir, la nostra escala de valors, la nostra manera de ser, la nostra manera de sentir, la nostra manera de pensar, i l'expulsem en format text, en format foto, amb el format que sigui. Això és impossible de controlar. És a dir, de la mateixa manera que el llenguatge no verbal, això que estic fent amb les mans, una bona manera d'analitzar les persones, tot allò que fem i que forma part de nosaltres. Val? En el periodisme, per molt que tu vulguis ser neutral, la panacea de la neutralitat, no podràs mai ser objectiu. Són conceptes diferents. Per molt que vulguis ser objectiu, no podràs ser. No podràs. El que s'ha de ser és ser honest. Val? Amb això que us vull dir, que us dirà, no, no, vosaltres com a periodistes no podeu dir el que penseu. Mentida. Mentida. Jo quan sento un periodista que diu, no, no, jo de veritat, quan em venen amb aquest rotllo, fujo per potes, no m'ho crec. Perquè tothom vota, al cap i al fi, tothom pensa, tothom sent. El que es tracta és de ser-ho, de ser honest. I què vol dir això? Si tu vas a cobrir una mani i passant coses a banda i banda, evidentment ho has de cobrir. No pots mentir en el periodisme, no pots ometre, no pots manipular la informació. Si tu tens una foto, si tu tens aquesta foto, no pots anar a faltar, em pot declonar-li borrar el logo d'extrema dreta que porta aquest senyor al cap. No pots fer això, has de ser honest. No? Què us vull dir amb això? Que la honestedat segurament serà dels valors més grans que tindreu com a professionals, en tots els àmbits, en el que us dediqueu, amb l'edició de vídeo, la fotografia, en el que sigui, en la redacció. Val? I la honestedat us servirà per tenir bones fonts, és a dir, fonts com a persones, ensos, que us proporcionin informació per elaborar els vostres reportatges, les vostres fotos, els vostres vídeos. I hi ha una cosa importantíssima. Per sobre de totes les coses, heu de garantir sempre, sempre la privacitat de les fonts. Les fonts són sagrades. No traïu mai una font. Si algú us passa una informació com a professionals i us diu
això és un off the record, això no ho pots, no ho pots desvetllar l'origen, això no pots dir qui t'ho ha passat, no ho feu, perquè llavors ja no sereu periodistes honestos. Val? I se us acabarà la història. Val? Això és importantíssim. El fet que garantiu confidencialitat, anonimat a les vostres fonts us valora com a professionals. Val? És un exercici deontològic que forma part de l'exercici professional. Retornant a les fonts, heu d'aprendre això també, no? A garantir l'anonimat de les vostres fonts, a poder a intentar que les vostres fonts confiïn en vosaltres. Si vosaltres amb els anys teniu una xarxa de contactes i de confiança prou important, la feina us vindrà sola. I quan hagueu de fer un reportatge a la vostra especialització, ho tindreu molt més fàcil. És més, moltes vegades us passarà que si sou referents amb un tipus d'informació, us vindran a buscar per publicar aquella informació. Val? I ja no haureu d'anar a buscar la informació, la informació us vindrà a buscar a vosaltres. Val? Què més? Aspectes tècnics i criteris editorials. Vale. Pots anar a buscar una aigua? Que m'estic morint de set. Aspectes tècnics. El material és molt car. És molt car. Heu de partir d'aquesta base, suposo que ja la sabeu, i també us diré que jo els primers 5-7 anys de fotoperiodista vaig treballar amb material de segona mà i tan ample. Val? És a dir, si no arribeu a comprar-vos la millor càmera del mercat, no cal la millor. Compreu-vos una mitjaneta i la traieu de bo a la pop. Mireu el número de disparos que té, perquè sabeu que les càmeres, l'obturador, que és el que fa la cortineta que puja i baixa, té una vida, és com la corretja d'un cotxe. Per tant, una càmera més de 200.000 obturacions ja està per jubilar-se. Val? És a dir, l'únic que heu de comprovar és això. Les òptiques, una òptica, si està ben cuidada i el motor funciona, us pot durar tota la vida. És a dir, jo durant molts anys he funcionat amb material bo, de segona mà, que em permetia treballar a nivell professional d'una manera molt més econòmica. Val? Per tant, és importantíssim tenir un material el més bo possible. I a més el material, tal com entra, surt. És a dir, si tu et compres un objectiu, potser vens el més baratet que tenies abans i vas fent caixa i vas invertint en material i el vas... Les òptiques, de fet, les òptiques no caduquen en general. Sí que et caduca una càmera. Clar, les càmeres amb les quals jo vaig començar a treballar avui en dia no valen ni per trepitjar papers. És a dir, perquè són un trasto, Vull dir, és a dir, clar, els mòbils, quan van començar a sortir càmeres mòbils amb càmera de fotos, era 1,2 megapíxels, bueno, la re hòstia, no? Vull dir, que foties una foto i tenia uns píxels com a grans d'arròs, una cosa impossible. Avui en dia tens càmeres als mòbils que t'estan disparant amb RAW, o mòbils com aquest, que tenen 3 càmeres, no? Vull dir, això és... Gràcies. Això és l'evolució del material que hi ha avui en dia. Què us vull dir amb això? Que també us heu d'anar construint un equip a mida d'allò que us agradi fer. Si voleu fer esports, la cosa sortirà més cara, necessiteu una càmera que es faci més fotos per segon, necessiteu tirar més de teleobjectius, necessiteu doncs, un equip diferent que si el que voleu fer és reportatge de carrer. Val? El mateix, exactament el mateix amb el vídeo. Val? Molt important, feu vídeo, feu text, feu fotografia, feu el que feu, tingueu claríssim que allò que esteu fent avui en dia serà la vostra jubilació d'aquí uns anys. És a dir, l'arxiu personal, l'arxiu propi. Si aneu una mani, què feu amb aquelles fotos? Per exemple, les guardeu, les llanceu, les editeu, les seleccioneu i la resta les llanceu? En què dispareu? En RAW, en JPG? Una col·lecció de? Val. Bé, això és interessant. I còpia? Jo on la tens la còpia?
Al costat de l'ordinador, no? Sí. I si t'entren a robar? I si s'inunda la casa? I si es crema? No, és que... És a dir, penseu... Això, aviam, ara sembla una collonada, però no ho és tant. Jo tinc amics que han perdut el seu arxiu de 10, 15, 20 anys de feina perquè se'ls ha cremat la casa. Perquè els hi han entrat a robar i els hi han robat l'ordinador i què és aquesta caixeta? Pa dentro. I era la còpia de seguretat. Si teniu la còpia de seguretat a casa, us l'amagueu al racó més insospitat que trobeu. Val? A dins un pot de macarrons, a... més igual, on sigui. Però de manera que es conservi, és a dir, si se us crema la casa, se us crema la casa. Però si us entren a robar, que no ho trobin. Val? És la vostra còpia de seguretat. Per tant, ha de ser segura. Val? De fet, si no teniu moltes fotos, hi ha serveis d'emmagatzematge relativament barats o gratuïts, fins i tot. Si teniu Amazon Premium, té un servei d'emmagatzematge il·limitat per fotografies. No sé si per vídeo també. Amazon Premium. Està al núvol. Jo no ho tinc. Per què? Perquè no em refio de les empreses privades. Val? Jo tinc un núvol privat. Google. Google no és segur. Val? Aviam, dins... clar, depèn de què. Si teniu una col·lecció d'ocellets, no passa res, pugeu a... Però si tens coses mínimament delicades, no ho facis. Jo tinc el meu servidor privat. És a dir, tinc un servidor que em va costar un paston, perquè tot això és molt car, i físicament està a un lloc on viatja a través d'una VPN, d'una xarxa privada. Val? Digue'm. Igualment, m'imagino que deus estar constantment no posant denúncies, però potser sí per fotos que utilitzen sense dret d'autor. Correcte. Si guanya bastant diners també amb això. No, amb això perdo temps i moltes emprenyades. No, aviam, jo amb això, això passa molt, val? Que fan servir fotos que són teves, no? Jo què sé, el mitjà A publica una foto teva. Què faig jo? Pues contacto amb el cap de fotografia del mitjà, si és que n'hi ha. Si hi ha cap de fotografia, generalment ho soluciona ràpid, perquè el cap de fotografia se li cau la cara de vergonya, diu, tranquil, t'ho paguem. Generalment és... torna el carinyo pels becaris, el becari de torn, que, ai, és que he trobat una foto a Google, com que Google és gratis, que dius, no, tio, no, vull dir, jo m'he trobat, havent de dir a directors de diaris, escolta, digue'm on aparques el cotxe al carrer, perquè diré, oh, és que me l'he trobat pel carrer. És exactament el mateix, val? Tota imatge que produïm, segons la legislació espanyola actual, està protegida per uns drets d'autor, que són del creador. Si no s'especifica el contrari. És a dir, allò que diuen, oh, és que no portava copyright. M'és igual. La foto legalment és teva. I això va a missa. Val? Vull dir, és que a més hi ha legislació internacional en aquest sentit, sobre els drets d'autor. Què faig jo normalment? Intento contactar amb el responsable de la fotografia, en cas que no sigui director, cap de redacció, bla, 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 i que m'ho paguin. Val? I poso un preu de mercat. Perquè si tu dius, no, és que la foto val 2.000 euros, no te la pagaran. De mercat vol dir que no és el mateix que trobin una foto a premsa digital, que a premsa paper, que a televisió. A mi, Antena 3 m'ha robat fotos. Els he fet pagar preu de tele. 500 euros la foto. Ah! Val, doncs denuncia el canto. Intenta sempre no posar denúncies perquè això... Ara, per exemple, tinc una denúncia d'un tio que va publicar una revista sencera en portada amb fotos meves, amb els collons, no? Firmant-les, a més, que dius, molt bé, no? Tot un detall. Firmades per mi. Firmades per mi. Què vol dir això? Que no és suficient, no, apa. Que no és suficient en posar el nom d'aquí de la foto. S'ha de demanar permís per posar-la. Clar. Sobretot... Jo, en general, si no... És a dir, si una persona té un blog i agafa una foto meva i la signa, o no la signa, si no la signa, si me'l trobo li diré, tio, signa'm la foto. Si me la signa, jo no li diré res, perquè no hi ha un lucre econòmic al darrere. Tot i que hi ha fotògrafs que jo conec de gent que ha posat denúncies per fer això. Jo no ho faré.
perquè si no hi ha interès econòmic, entenc que aquella persona el que fa és agafar la informació i publicar-la pel que sigui. Vull dir, cap problema, no m'hi poso. La forma educada de fer-ho és demanar permís. Ara bé, si aquell blog es nodreix de publicitat, llavors sí, diré que hay de lo mío, chaval. No? I llavors tindrem problemes i em posaré molt seriós amb això. Val? De fet, hi ha vegades que la cosa no funciona i has d'acabar recorrent al pla B. Quin és el pla B? Pues, fer un tuit. El diari aquest roba fotos. I generalment això no falla mai. Clar, això deixa en evidència un mitjà de comunicació. No? Qui no roba fotos plagia articles. Però hi ha diaris que plagien articles sencers. Hòstia, això està molt mal fet. No? De la mateixa manera que tu has de citar un autor en un blog, si fas un article i ja t'has basat en unes fonts, has de citar-les. No? Si, per exemple, això del Barça, què passava? El Marca, exclusiva Marca. Què conya exclusiva? Però si això ho va treure a la SER. No sigui rastrero. És a dir, heu de citar les fonts. Val? Què us deia? Per això, per què anava? Pel tema de les fotos. És a dir, bueno, intento resoldre-ho. Tema d'emmagatzematge de la informació, això és importantíssim. En què treballeu? Lightroom? Els que feu foto? Ho teniu etiquetat tot? Ho teniu endreçat? Important fer-ho. Fotos de l'aeroport del 14 d'octubre de 2019. Ara ja saps que el 14 d'octubre del 2019 va passar allò. Aeroport del Prat, el Prat de Llobregat... Però d'aquí 3 anys, tu te'n recordaràs? D'aquí 5 anys? Clar, ho has d'etiquetar. Ho has d'endreçar. No? És a dir, jo, per exemple, tinc 700.000 arxius fotogràfics endreçats i etiquetats. De manera que si vull buscar una foto de José Montilla de l'any 2010, busco Montilla, brum, i em surt el senyor Montilla des de que va començar l'arxiu fins avui en dia. Totes les fotos d'ell. O si vull discriminar per any. No, no, vull que sigui el 2010. Doncs només busco en aquell any. Vull buscar una bústia. Busco el meu arxiu. Necessito una bústia per il·lustrar un article. Doncs jo en el seu moment vaig ser que vaig etiquetar una bústia. Que quan faig fotos, a cada foto, o per paquet de fotos, si fas una ràfaga, va, agafes el paquet de 60 fotos i poses les etiquetes que creguis. Tags, etiquetes. És tan senzill com això. Això de què us servirà? De que si d'aquí 5 anys us truca l'Enciclopèdia Catalana i vol una foto a l'aeroport, vosaltres digueu, cap problema, i en zero coma la tens. I cobres una pasta per una foto que ja vas fer fa 5 anys, que la vas cobrar i que a més ara la rendibilitzes perquè forma part del teu arxiu. Val? És important. És important tenir un arxiu endreçat, tenir un arxiu amb certa lògica, tenir un arxiu que tècnicament funcioni. Jo, per exemple, m'ho he hagut de canviar tot perquè anava amb discos durs, m'he hagut de posar un servidor de la rehòstia amb una còpia de seguretat també que m'ha costat un ronyó i mig. Però bé, ara estic segur, sé que si se'n crema la casa, si m'entren a robar, si em posa una pistola al cap, s'ho emporten, no passarà res, perquè està tot encriptat i segur i tancat, i si m'ho roben en tinc un altre i un altre i un altre i està repartit per tot arreu. Val? Vull dir, és a dir, el vostre arxiu és la vostra jubilació, cuideu-lo. Val? Sí? I després garantiu que si vosaltres treballeu amb dades delicades, és a dir, en temes en què la legislació de protecció de dades hi podria intervenir, si agafeu una, jo què sé, unes fotos i etiqueteu noms de persones, depèn de com, si aquesta informació és pública, es volca a la xarxa pública, vosaltres podríeu tenir un problema de protecció de dades. Què vol dir això? Acostumeu-vos a treballar amb ordinadors i discos encriptats. No és gens difícil. Jo sóc un patata a nivell informàtic. Ho sé fer. Per tant, vosaltres, que sou nadius digitals, ho sabeu fer amb la punta de la cigala o de la pepitilla. Val? Vull dir, no hi ha d'haver problema. De fet, els iPhones ja per defecte estan encriptats, per exemple. Vull dir, o molts ordinadors, quan els reinicies, és tan senzill com encriptar el disc. Quan compres un disc dur, el formatejat, tu li pots dir, el vull encriptat. Què vol dir això? Que quan l'obriu haureu de posar una contrasenya. Que la podeu desar a l'ordinador i així no l'haureu de posar cada vegada. Però serveix que si aquell disc dur acaba en males mans,
la persona que ho obri no podrà accedir a la informació. De manera que garantiu l'anonimat de les vostres dades, de les dades de tercers i de les vostres fonts. Sí? També es pot fer passar la contrasenya. Digue'm? També pots, en plan, posar, no, si és una contrasenya, com posar-la, tot i que no la sàpigues. Aviam, aviam, explica'm millor. Sí, que hi ha hackers igual que sí que... Que la poden patar. Poder poden, però no és el mateix posar una contrasenya. Epa, posar una contrasenya de 8 caràcters que de 14. No és el mateix posar una contrasenya de 8 caràcters en text normal que posar majúscules, minúscules, números i caràcters o espais. Caràcters raros i espais. Amb una contrasenya de menys de 8 caràcters, en un dia et peten el mòbil amb força bruta. Val? Amb una contrasenya de 12 caràcters trigarien 200 anys amb la tecnologia actual. Cap problema, tu vés patant el mòbil amb força bruta i d'aquí 200 anys en parlem. M'és igual. Val? Què vol dir força bruta? Doncs una tecnologia que el que fa és introduir contrasenyes de forma superràpida constantment. Va provant de forma aleatòria. No? Totes les combinacions possibles de números, lletres, caràcters, força bruta. Val? Per tant, una contrasenya es pot patar? Sí, però depèn de la mida de la contrasenya i la complicació de la contrasenya, doncs serà pràcticament impossible destruir-la. Val? O com a mínim amb un temps lògic. A tu patar una contrasenya amb 200 anys t'importa un pito, perquè 200 anys ja hauran els teus rebesnets. No? Per tant, feu contrasenyes. Val. Vale. Si no, ja en tinc jo. Vale. Però... Sí. A veure, jo procuro no fer de policia perquè no és la meva feina. A partir d'aquest punt, jo si vaig a una mani i hi ha algú tirant una pedra, si el que tu vols il·lustrar, algú tirant una pedra, i no vols fer de policia, se suposa que t'és igual publicar, fer la foto mentre està d'esquena que fer-lo de cara, no? Has de ser conscient que si publiques una foto d'un tio a cara descoberta tirant una pedra de cara, pot ser que l'endemà el vagin a buscar i el detinguin. Jo no sé vosaltres com ho sentiríeu. Jo molt bé no em sentiria. Perquè la meva feina no és fer de policia, és il·lustrar aquella persona tirant una pedra. Val? Per tant, procuro, en un context com aquest, posem, canvies, no? Aquí és molt difícil identificar algú, no? Hi ha gent encaputxada, hi ha gent d'esquenes, hi ha... La meva feina no és fer de policia. Val? Que el poden identificar perquè això de les bambes... Hòstia, ens hem de moure entre el que... hem de fer i també cadascú ha de ser prou conscient del que està fent. Tampoc som els pares de ningú. Vull dir, si tu ets prou inconscient de tirar una pedra a cara descoberta, és que ets una mica roquet. Vull dir, perquè avui en dia, vale, si hi ha fotògrafs, doncs que hi ha càmeres per tot arreu. De fet, la policia també va amb les seves càmeres i ho va gravant tot. Vull dir que... Anava per aquí la cosa? Vale. Què més? Digue'm. Sí, però no és nou. És a dir, clar, jo porto molts anys cobrint conflictes al carrer i això ho he vist sempre. El que passa és que, clar, ara ha estat de magnitud molt gran. Jo, per exemple, formo part del grup de periodistes Ramon Bernils i vam fer un estudi sobre els periodistes ferits durant les protestes. N'hi van haver més de 75. Més de 75. La majoria en poc més d'una setmana, en 15 dies. Val? Estem parlant de periodistes on el
més del 95% anaven acreditats amb elements visuals, braçalet, armilla, etc, etc. Què vol dir això? Que és una evidència que a la policia li molesta que hi hagi mitjans gràfics treballant. De fet, dels 75 periodistes ferits, 3 de cada 4 o 4 de cada 5, ara em falla la dada, estaven ferits per periodistes, per policies. Hi havia un petit percentatge del qual se'n desconeixia l'autor de l'agressió. Però, és a dir, què passa? Que molts eren ferits per un cop de porra i d'altres per una pedrada. Però és que la pedrada tu no saps si anava pel periodista, el cop de porra sí. En el material ja et dic ara que no, a mi aquestes protestes m'han costat 5.000 euros per una pedrada en una òptica i per un sensor que em va petar, jo diria que de la calor del foc. Espero recuperar-ho amb el llibre. És que és la feina que a mi m'agrada. Què vol dir això? Que has de vigilar molt. Jo, per exemple, aquests dies anava amb casc i màscara. És que em vaig acabar comprant un casc de Kevlar, un casc balístic, de l'exèrcit italià. Així de clar. És a dir, si cau un roc al cap amb un casc d'escalada, segurament el parteix, perquè és plàstic. Ja no et dic un cas del Decathlon. O si aneu a aquells dies, jo havia treballat al Decathlon molts anys, vaig passar per al Decathlon on jo currava per preguntar als isquels, què, com està? Se'ls havien acabat les ulleres d'esquí i les coquilleres. Clar, van petar dos collons aquells dies. Però és que unes ulleres d'esquí del Decathlon no et salvaran l'ull. Potser sí, però jo no me la jugava. És a dir, que és important tenir material de protecció bo. Ulleres, aneu a una botiga de material d'obra. Les que et serveixen per si et salta la radial, el disc per tallar metall, aquestes són les bones, perquè estan fetes perquè si et salta algú l'ull, el vidre et protegeixi, que no és vidre, que és un plàstic semirrígid. És a dir, importantíssim. Per damunt de la foto està la vostra integritat física. Ara va. Això és importantíssim i us servirà, és un consell que us servirà per tot. Per anar al Barça, per anar on amani, per anar entre fatxes, per anar a on sigui. És a dir, per damunt de tot hi ha la vostra integritat física. Protegiu-vos. Fins quin punt creus que surt a compte, per exemple, anar al supermercat en què estàs fent fotos i no amagar-te en aquest sentit? Perquè jo vaig arribar a la conclusió que potser no acreditant-te com a fotògraf anaves més amagat, t'amagaves una mica la càmera i potser te la jugaves menys anant de recontracop, que potser acreditant aquesta experiència ja estaves posant la càmera davant dels que realment et buscaves dos enemics, la policia i el... Molt bona pregunta. Heu de partir de la base que no hi ha cap llei a l'estat espanyol que us obligui a anar identificats com a periodistes. I això ho heu de saber. La policia no ho sap o fa veure que no ho sap, perquè t'exigeix que portis... Jo he tingut discussions amb caps d'operatiu de la Brimo. Jo els he dit, escolta'm, quin article del Codi Penal o quina legislació indica que jo hagi d'anar acreditat com a premsa? No te la sabran dir perquè no existeix. Altra cosa és que tu portis el carnet de premsa a la butxaca. Va, soc premsa. Tenen l'obligació de, si la resta de companys que van amb armilla o braçalet passen, tu també. Perquè el braçalet o l'armilla és un conveni entre una entitat privada, que és el Col·legi de Periodistes, el Sindicat de Fotògrafs o el Sunsun Corda, i a la Conselleria d'Interior. Però és, repeteixo, un conveni entre una entitat privada. Per tant, no hi ha legislació que ho contempli. Ara bé, també us diré, porteu un braçalet. Perquè si tu estàs al mig d'un merder i t'estàs discutint amb el cap de la Brimo i tal, tu aquell dia no passaràs, no faràs la foto. Porta el braçalet, passa el cordó i després te'l treus. Ja està. Vull dir, també s'ha de tenir una mica de mà esquerra. Vull dir, al cap i a la fi, ells fan el que els surt de la cigala. És així. Vull dir, i si et volen pagar i et volen cascar, ho faran, tu denunciaràs i no et passarà absolutament res.
no els hi passarà absolutament res amb ells, perquè tenen impunitat, també és així. Val? Ara bé, sí que és cert que hi ha vegades que un braçalet, una armilla, pot alterar una situació. És a dir, què passava molts dies a aquestes protestes? Veies un núvol d'armilles taronges i veies un núvol d'uniformes i els manifestants es tensaven. No sé si us heu fixat en, jo què sé, una mani. Hi ha una mani i hi ha la línia policial, no? Casc aquí fora, tal. Quan els policies es posen el casc, la reacció dels manifestants canvia, es posen a la defensiva. Quan tens 25 periodistes que s'estan posant l'armilla, la reacció, tants uns o altres, es tensa. Val? Per què? Perquè estàs dient, aquí passaran coses. Llavors, què fa l'altre? Doncs, jo he vist manifestacions que s'han liat per l'actitud o bé d'alguns periodistes o fins i tot d'alguns policies. Val? Perquè acaba saltant una espurna que si no, no hagués saltat. De fet, les manifestacions que hi van haver aquesta tardor, i ho parlàvem amb periodistes de successos, de tribunals, fins i tot amb policies, s'ha vist clarament com el model policial ha tingut molt a veure amb els esdeveniments. Com més policia i com més exhibició policial, més incidents hi havia. A partir del moment que van canviar de tàctica i van començar a relaxar els cordons policials, és a dir, no és el mateix posar un cordó de policies que posar dos cordons de tanques i els 100 metres policies, a partir d'aquell moment la cosa es va començar a relaxar. Val? Què vol dir això? Que de vegades convé, si podeu, sempre treballeu sense acreditació, perquè la feina vostra, la feina d'un gràfic és ser transparent, és que no us vegin, és que l'acció passi pel vostre voltant i vosaltres no formar part, no ser subjecte de l'acció. Això és importantíssim. Val? Però dic que és important tenir una acreditació pel que pugui ser. Digue'm. Legalment no. Legalment no. Ara bé, jo et diria, aconsegueix una acreditació de premsa del... Pensa que aquí no està regulat. És a dir, a França, per exemple, per treballar periodista necessites una acreditació que expedeix el govern. Aquí el Nas de Mataró o el diari que sigui té el seu carnet de premsa i és tan vàlid com el del País o el de TV3. Exactament igual de vàlid. No val res. Val el que l'altre vol que valgui. És una acreditació de premsa. També us diré que si us dediqueu a l'ofici, sindiqueu-vos. Sindiqueu-vos perquè tindreu una xarxa de suport, tindreu una cobertura legal, us donaran consells, si necessiteu un advocat el tindreu, si... sindiqueu-vos, va bé. Val? Digue'm. Quin és el moment més crític? Uf. M'he trobat a bastants. Polònia en va ser un, a nivell de por durant tot un dia, però després, jo què sé, clar, m'he trobat molts ferits, per exemple. Aquesta vaga general vaig perdre moltes fotos recollint ferits als puestos. I són moments molt complicats. Això encara no era res greu, però jo de les situacions més bèsties que he viscut és que un tio a un metro meu li rebenti un ull amb una bala de goma. Val? Això, per exemple, 2012, passeig de Gràcia, vaga general, hi havia una parella al meu costat que va venir a refugiar-se dels incidents que hi havia a la plaça de Catalunya i va venir a refugiar-se amb un grup de periodistes. Allà hi havia periodistes. Bueno, doncs, furgoneta, frenasso, treu l'escopeta i comença a disparar. I el tio del meu costat cau desplomat, amb l'ull absolutament rebentat. Bueno. Clar, una situació... Clar, la nòvia allà... Bueno, aquell dia, dos vegades em va passar això. Dos ulls rebentats. No us ho recomano. També aquell dia vaig aprendre que el de l'ull hagués pogut ser jo. Per tant, a la que jo veig que treuen la llançadora de foam, perquè ara els Mossos no van amb l'escopeta gran, se suposa, però sí que porta l'altra, vull d'ulls igual. Ulleres sempre, sempre. I casc, si pot ser. Qui havia preguntat? Per aquí.
el braçalet, creus que el manifestant vagi amb escut o amb casc també s'acaba de les més, vull dir, va relacionar-se amb... No té per què. És a dir, clar, veient el que fa la policia, jo seré el primer d'anar amb una armadura, una mani. Al cap i a la fi, és una mesura de protecció. Portar un casc o una màscara antiga, senzillament, és que et protegeixes. Sí, clar, no ho veu així. Però és que tu que vagis amb una samarreta d'un grup musical ja serà sospitós. O que portis una arracada o barba. O sigui, a mi les manis em paren a identificar-me, saben perfectament qui sóc, eh? Perquè fa molts anys que ens veiem a les manifestacions. Ho fan per tocar la pera. Els és igual. Ara, no és el mateix portar un casc que portar un passamuntanyes o un martell a la motxilla. Alerta. Si tu portes un passamuntanyes i un martell, t'imputaran el que vulguis i més. Si portes un casc, pots dir, no, vull protegir. Legalment és molt difícil que et puguin fer alguna cosa. Depèn, si és una mani, posem per cas Urquinaona. Intento anar amb un equip bastant que pugui cobrir tot el que pot passar, òptiques amb molta sensibilitat lumínica, per tant amb una obertura gran, i una càmera ràpida. Treballo amb Canon, ara tinc una Canon 5D Mark IV, perquè la 6D se'm va fregir el segon dia de conflictes, i normalment treballo amb un 24-72-8, un 70-200 i, si puc, sempre una òptica fixa. La meva joia de la corona, que no és la més cara, però és la millor que tinc, és un 35 Sigma 1.4 Sigma Serie Art. Brutal. Canela fina, per vídeo i per foto. Palles. O sigui, és una cosa tremenda. Està molt bé, de contrast, de color, de... Bueno, amb això, per exemple, amb aquesta òptica sola vaig fer totes les fotos de Can Vies, que és això que veieu aquí. Tot això, que la majoria són coses nocturnes, és el Sigma, Sigma Art. També tinc un altre equip, tinc un equip Fuji, una Fuji X-Pro2, més petita, molt discreta, que sembla una càmera de fa 30 anys, i on acostumo a treballar amb òptiques fixes. Això em serveix per fer reportatge o per reportar-me de viatge, per exemple, a Polònia. En moments que t'interessa que la gent no t'identifiqui com un fotoperiodista professional. És una càmera professional, però que aparentment no ho sembla. És una càmera antiga o mitja broma. I és un tros de càmera. El que passa és que no és una càmera molt ràpida, vull dir que per coses d'acció lleparàs. Però per emportar-te 3 dies fent ruta al Pirineu, t'anirà de conya. Acostumo, si puc, a treballar molt amb òptica fixa, perquè la qualitat i les obertures que et donen no t'ho donarà mai un zoom. I no cal, jo què sé, el 50 1.8 de Canon val 90 euros. Vull dir que hi ha òptiques fixes que estan molt bé en relació qualitat-preu. Què més? No. És a dir, el mòbil el porto sempre, perquè tots anem amb mòbil, i m'interessa tenir un mòbil amb bones càmeres, per si mai em trobo la situació que haig de tirar de mòbil, però no... És una putada, quan estàs fent una bona foto i només tens el mòbil, dius, me cago en Déu, no? Per què? Perquè jo tiro un RAW sempre, no és el mateix editar un RAW que un JPG. Val molta pasta, no? Valdrà molta pasta. Bé, aviam, jo crec que d'aquí 5-10 anys tots anirem amb mirrorless. Tinc claríssim. Però també et dic que Canon i Nikon han entrat tard al negociat de la sense mirall i que hi ha altres marques, com pot ser Sony o Fuji, molt més avançades en aquest terreny. Per tant, Canon, el dia que foti una càmera amb cara i ulls sense mirall i la cosa valgui la pena, evidentment em passaré mirrorless, perquè és que tens molts més avantatges, ja sigui de ràfaga, per exemple, ara les Canon, les mirrorless, les fan de manera que tu quan treus una òptica es tanca l'obturador, no és com la Fuji que t'entra la pols allà que no vegis.
És a dir, tots són avantatges. Trepidació, clar, tu quan fos una foto i obtures, cloc! Aquella trepidació es nota, depèn de com. El sistema reflex clàssic, això té els dies comptats, crec jo, eh? Les muntures que utilitzen les càmeres, les EF, la muntura aquesta canvia a les persones... Hi ha l'adaptador. És a dir, jo el dia que faci el pas em compraré l'adaptador o dos adaptadors i aniré, i a mesura, clar, és que, i aniré canviant les òptiques a mesura que pugui. Però fins que no passi un temps i vegi la perspectiva d'aquest camp, no ho faré. No ho faré perquè és fer una inversió de molts calés. Clar, jo, hi ha dies que vaig a treballar amb 15.000, 20.000 euros a sobre. No pots canviar això un dia per l'altre, ho has d'anar fent a poc a poc. Espera, per allà n'hi ve una i després tu. Digue'm. Guerra, hi ha molta tendència a pensar, home, el periodisme de guerra... A mi m'agraden les guerres que tenim a la cantonada a casa. No? De fet, el Barcelona va ser una mica reivindicar això, no? De, no cal anar a Síria per cobrir un conflicte. Evidentment no és el mateix, evidentment, eh? Salvant les distàncies. Però moltes vegades tendim a veure les guerres de més enllà i no les de la cantonada. Heu anat mai al Visapurlimaix de Perpinyà? Festival de fotoperiodisme més important d'Europa. Està a una hora i mitja en cotxe d'aquí. Feu el favor d'anar-hi, és el setembre. Brutal. Però allà veus com el fotoperiodisme clàssic entén. Heu estat mai a Perpinyà? Perpinyà, barri de Sant Jaume, és el barri popular de Perpinyà, on hi ha els gitanos, on per cert es parla més català de tota la ciutat, perquè la població gitana ha conservat molt el català com la part de la seva identitat. El barri de Sant Jaume està absolutament destruït. Allà no hi entren ni els camions a les escombraries. I part de les exposicions del Visa es fan a Sant Jaume. Què vol dir? Que tu te'n vas a veure una exposició sobre lo malament que estan a un barri d'una ciutat peruana? Oh, pobra gent. I surts allà i el reportatge el tens al carrer, me cago en Déu. És allò el reportatge. Què passa? Què et vull dir amb això? Que moltes vegades pensem amb la mirada internacional com si fossin coses importants. De vegades les coses importants les tens aquí al costat. I al barri de Mataró ho tens aquí mateix, no cal anar allà. Però sí, tinc projectes internacionals. Estic fent, per exemple, un llibre des de fa uns anys de cròniques periodístiques sobre l'extrema dreta a Europa i a Catalunya. Que espero acabar l'any que ve. Què més? Quina relació tens amb els retratats? Quan fas un retrat, depèn. En situacions on si intervens trencaràs la màgia de la foto, has de ser el més ràpid i hàbil possible. Val? És a dir, allò que dius, hòstia, no? Me'n recordo una vegada que vaig agafar quan el 15M una parella fent-se un petó al mig de plaça Catalunya, és que era aquell moment. No? De fet, aquella foto la vaig fer, era una, això, imagineu-vos, una assemblea, tots asseguts i una parella drets, fotent-se una morrejada, tot molt maco, eh? Total, que fa un parell d'anys em van contactar, o l'any passat, perquè resulta que aquella parella que havia fet la foto feia 8 anys, es casaven. I em demanen la foto, em va fer una il·lusió de l'hòstia, dic, sí, oi tant, no? Clar, aquell moment has d'aprofitar el moment. De fet, la diferència entre un retratista i un fotoperiodista moltes vegades és aquest. Un retratista necessita un diàleg amb la persona que va retratar, no? És a dir, tu vas a cal retratista, no? Te'n vas a fer una sessió de fotos i la foto la fan els dos. La fa el retratat i el retratista. Moltes vegades el fotoperiodista la foto la fa ell, caça el moment, no? Jo entenc la fotografia, el fotoperiodista, com un caçador d'instants, eh? És a dir, hi ha un instant, hi ha una cosa que passa, que s'evapora amb el temps i que tu n'has de congelar un precís moment. Aquesta és la nostra feina. A part de comunicar, explicar, etcètera, etcètera. Ara bé, hi ha moments, per exemple, la fotoperiodista també has de fer una entrevista a Pepito de los Palotes. I has de fer unes fotos.
necessites establir una relació amb aquesta persona. I aquí també serà important que vosaltres desenvolupeu les vostres habilitats socials i que aquella persona que en general, no sé vosaltres, a mi no m'agrada gens que em facin fotos. Per tant, a mi quan algú em diu, és que no m'agrada que em facin fotos, dic, no pateixis, t'entenc, serà ràpid, indolor, fem així, xa, pam. És a dir, intentes que la persona estigui còmoda, perquè si no està còmoda sortirà tibat a les fotos i ens interessa d'estibar-lo. Vull dir que d'estibar-lo també és un art. No sé si hi havia una per allà o per aquí. Fem tu i tu. I ja acabarem, em sembla. Digue'm. Legalment no ho pot fer ningú. Com a molt et poden requisar una targeta i entregar-la a un jutge. Cap llei t'obliga a fer-ho. És més, a mi m'han amenaçat de denunciar-me si feia una foto. Denúncia'm. Cap problema. Quan vaig fer l'anterior llibre, vaig treure un burofax a un sindicat de la Guàrdia Civil, que em deien que borrés, que eliminés el llibre perquè sortia un Guàrdia Civil. Els vam contestar molt educadament que ja ens veuríem a judici. No ens van denunciar. Tu pots fer una foto a un funcionari a la via pública. Estàs emparat per la llei. Punt. Ara bé, sí que hi ha situacions, si tu t'agafen tres polis, estàs sol i et diuen borra la foto, és que et quedes sense targeta. Després potser et donarà la raó, d'aquí 3 anys, t'haurà... Sí, sí, la borro, cap problema. Que la borrin ells. Borri-la vostè, gent. Llavors, si tens testimonis, el primer que fas és denunciar-ho i el segon que fas és passar un programa de recuperació d'imatges. Aquella targeta no la toques, val? Encara que formatessis la targeta, tu recuperaràs les imatges. No la toquis perquè si no el que faràs és reescriure informació. Tu l'hauràs formatejat, però no hauràs eliminat la informació. Formatejar una targeta és com si aquí fas una pintada amb spray, agafes la brotxa i pintes a sobre en blanc. Després amb dissolvent pots fer el blanc i sortirà el negre. El formatejar una targeta fa el mateix. Clar, si pintes 25 vegades ja no ho podràs treure. Val? Amb això què et vull dir? Que has de ser una mica més viu. Si tu estàs en una posició d'inferioritat i t'obliguen a fer una cosa que no vols fer, bueno, és a pensar, si borro la foto la puc recuperar i si puc el denuncio i que li caigui el pèl. Però almenys recuperar la foto. Què més? Per aquí? Que expliqui coses. No, el risc forma part de la feina, però el risc com a tal a mi no m'alimenta. No m'alimenta en el sentit que jo no vaig a fer una foto... Vinga, aviam si avui em trenca les cames. No va així això. És explicar coses. És a dir, a mi un reportatge fa que digui, hòstia, quin tros de reportatge, que m'expliqui coses. Vosaltres heu d'explicar el món. El món és allò, tot allò que ens rodeja. Tot allò que pot ser potencialment interessant per explicar i perquè algú ho rebi. Val? Si vosaltres teniu aquesta intenció, feu la feina que feu, encara que sigui la cosa més banal del món. Allò que deia, no cal anar a Síria a fer el kamikaze. No, no. Fent un reportatge d'un desnonament aquí a la cantonada, podeu fer un magnífic reportatge de WordPress Photo. És la voluntat de comunicar, fotoperiodisme, comunicar amb imatges, fer periodisme gràfic. No està una pregunta. Sí. A l'hora de fer fotos d'aquestes, sobretot les més espontànies, dona algun moment als d'arteses la... Enquadrament, composició. Intentes fer-ho. És a dir, afortunadament, mira, el fet de ser il·lustrador és que hi ha moltes nocions de color, composició, llum, que ja les tenia assumides. Llavors, tu has de pensar sempre, quan fas una foto, la composició que tindrà aquella imatge. Aquestes imatges, per exemple, si us hi fixeu, moltes juguen amb aquestes composicions així. Això es diu angle aberrant. Què vol dir això? Que tires tort. Per què tires tort? Perquè les diagonals donen dinamisme a les imatges. En una situació estàtica, on hi ha moltes verticals, en aquest cas els balcons, el fet de crear diagonals i fugues fa que la imatge tingui un moviment que no té, perquè estem parlant de fotografia. No? El moviment el pots donar creant diagonals o creant efectes de moviment disparant amb velocitats baixes. Tens això estàtic, més o menys, una mica mogut, i això que es mou, que està simulant velocitat.
Per tant, aquí també hi ha una voluntat compositiva. I això com s'aprèn? Pues amb els anys i després editant. Clar, no sempre pots clavar l'enquadrament. L'enquadrament el pots acabar d'ajustar després quan edites. Jugar amb els punts forts, amb la regla de terços, aspectes tècnics, diversos. Algú més? Quin ha sigut el reportatge que t'ha costat més publicar? Costar perquè no trobava ningú que me'l publiqués? Sí, perquè ja m'ho hòstia, no t'ho sabria dir. En general, intento treballar llocs que no em posin pegues. Això és un altre tema, no us l'he dit, i ja que ve a part, tenim uns minutets. Intento... jo sóc freelance, no he volgut mai tenir contracte amb ningú. Això té uns avantatges i uns desavantatges. Desavantatges? Molts. Per començar, que no tens un sou fixe, que no tens una baixa mèdica, que, no, que a més has de pagar per treballar, perquè sóc autònom. Els que vulguis. Avantatges, que no tinc ni amo ni patró, que faig el que em brota. No és ben bé així, perquè hi ha un director de diari i tal, però no és el mateix que estàs en una redacció i que si et diuen vés aquí, fes això, i si dius que no et fan al carrer. Tu pots dir, ai mira, és que avui tenia una altra cosa a l'agenda, si no t'interessa cobrir un tema. Val? O no em ve de gust, o no puc, o no vull. Al cap i a la fi, la teva relació amb el mitjà és més de tu a tu, no és tan jeràrquica. A més, això em permet treballar per diferents mitjans, a diferents àmbits, no per la competència directa, però sí que, jo què sé, estic en una revista d'actualitat com és El Món, amb un diari que fa actualitat política, i amb un magazín digital com és La Mira, que fem reportatges que no tenen res a veure, com per exemple això d'aquí, que és un reportatge de monges de clausura. Que diu, vaya fricada, sí, però m'ho vaig passar teta. Perquè entrar a un convent a monges de clausura no és una cosa que facis cada dia. A mi aquestes coses em fascinen. La feina que tinc ara, les feines que tinc ara, em permeten desintoxicar-me de l'actualitat política fent aquestes coses, que també m'interessen des del punt de vista antropològic, social, tot el que vulguis, val? I a més, et permeten no avorrir-te mai. Jo no m'avorreixo gens. De vegades, tot el contrari, necessito una mica de... O sigui, a mi, per exemple, un dia per descansar la feina, què faig? Anar-me'n de festa, sopar? No, deixem a casa, saps? Quedo a casa dos dies, me'n vaig a l'hort o desconnectar del món. Perquè la meva feina, en general, el dia a dia, és bastant distret en aquest aspecte. No? Mai saps on estaràs l'endemà o la setmana vinent. No t'avorreixes mai. La millor feina del món. Digue'm. Tenint en compte que ets freelance i que ningú et diu que has de cobrir alguna situació, quines eines fas servir per aquesta informació del que està passant i dir, doncs avui aniré aquí o aniré allà? Xarxes socials, mitjans de comunicació de l'àmbit en qüestió, és a dir, si vas a cobrir una manifestació d'extrema dreta, estigues al cas dels portals d'extrema dreta. Fins i tot tingues perfils B i C amb diferents entitats diferents que no siguin la teva per cobrir, no, qui diu perfils B diu una llista a Twitter, allò que es poden fer llistes privades, per cobrir informativament aquell àmbit que t'interessa i fons. Que algú et digui, una vaga general, demà estigues a les 6 del matí a la Gran Via a tal lloc perquè anem a esmorzar una barbacoa. Tu saps que t'estan dient que et fotran una pila de pneumàtics i els cremaran per tallar un carrer. I això t'avisen, no? I t'avisen perquè normalment has estat honest quan han confiat en tu. És un peix que es mossega la cua, no? Si tu fas bona feina, confiaran en tu. Però està molt al cas, i llegir diaris, coi, llegiu diaris. Bueno, espero que us hagi agradat.